Rosquilletres. Amb tots vosaltres, Laura Sánchez. Hola, amics i amigues, vos saludem de nou des del Rosquilletres, el concurs on podeu ja començar a fer les vostres pràctiques de lletreig. Ahí teniu. Benvinguts i benvingudes. Ens trobem de nou a Paterna, el Gran Teatre Antonio Ferrandis, on avui vindran dos centres més en representació de les comarques del nord de València, a intentar fer la millor puntuació per a plantar els dos peus en la gran final. Voleu fer molta força des de casa, veritat? Jo també. Què tal si coneixem els sis concursants que venen a participar avui de tercer d'ESO? Ahí teniu els seus vídeos. Aquest és el nostre col·legi, Niño Jesús de València. És un col·legi molt familiar i acollidor, i els coneixem tots. La majoria de nosaltres portem així des que teníem 3 anys. Hola a tots, soc Judit, i tinc 14 anys i visc a València. Soc una persona treballadora i extrovertida que m'agrada fer amics, però també un poc vergonyosa. Jugo al bàsquet perquè és un esport cooperatiu, tinc moltes aficions com tothom, però les meves favorites són actuar i ensenyar. Per això de major vull ser una actriu de Hollywood i, si no, ho seria una professora de primària. Hola, sóc Víctor Rubio. En el meu temps lliure m'agrada molt fer activitats de tots tipus, però la que més m'agrada és ir a córrer amb el meu pare. I després, en el col·legi, sóc una persona treballadora i constant i l'assignatura que més m'agrada és física i química. El meu nom és Bàrbara. Com m'agraden moltíssim els animals, tinc un gosset i dues tortugues. Me considero una persona molt creativa, molt alegre i perfeccionista. I el que més m'agrada és fer manualitats, llegir i donar classes d'interpretació. Ja? Sí. I nosaltres anem a representar aquest col·legi en el concurs de Rosquilletres. Anem a per totes! Hola, sóc Anton. Visc i estudia el curs i practica ballet. Jo sóc Eugeni i m'agrada fer hoquei. Jo sóc Alejandro i practico triatló. I esta és la classe de valencià. Són unes bones presentacions, sense dubte ens fan uns vídeos molt treballadets, però què tal si els coneguem en persona i els preguntem més coses així, en directe, en el nostre plató, que entren ja, per favor, des del Col·legi Niño Jesús de la ciutat de València, Bàrbara, Judit, Víctor, benvingudes i benvingut. Vinga, fort, això 5. Ahí els tenim, venen a concursar. Ben guapes i ben guapo. Molt bé, i molta atenció, que paren les màquines i les rotatives, perquè els tenim així, des de l'Institut del Puig, el Puig de Santa Maria, l'Horta Nord, l'equip que va guanyar el Rosquilletres Ràdio de l'any passat, al complet. Que passen Antonio, Alejandro, Eugeni, un fort aplaudiment. Vinga, eixos campions. Quin plaer tenir-vos ací. S'ha de dir que l'Institut del Puig són ells, els guanyadors del Rosquilletres Ràdio de l'any passat. Tenim ahí uns contrincants que són prometedors, Molt bé, Antonio, com vas a tractar la fama, des que sou guanyadors del Rosquilletres Ràdio? Com heu celebrat el triomf a l'institut? Molt bé, molt bé. Vam celebrant en tota la classe, que havien guanyat, tots estàvem molt feliços. Els professors van posar molt feliços, també. I com ho vau fer? Com va ser aquesta celebració? Vau anar a algun lloc? Com ho vau fer? No, en realitat no vam anar a cap lloc, però sí que és veritat que en la següent classe valencià i tot allò, sí que vam estar parlant entre nosaltres, no anem fent realitat classe, mai estàvem festejant. Ah, o sigui que en compte d'una classe, però en el festeig va haver algú que es va animar a lletrejar, vos preguntàveu com ho havíeu fet? Sí, jugàvem entre nosaltres.
Ah, o sigui que el Rosquilletres va arribar fins a l'Institut del Puig de Santa Maria. Que bé. Alejandro, què? Heu lligat un poquet més des de que sou famosos? Sí, sí. Ah, sí? Això com ha estat? Conta'ns, conta'ns. Ah, no, no vol contar res. Després fora de càmeres. Parlem. Després fora de càmeres, diu, vinga, en compte, que ens conte en privat com ha estat això. Molt bé. Eugeni, com ha estat també per a tu un poc les professores? Conta'ns un poc com ha estat l'experiència amb elles des que vau vindre al Rosquilletres. Home, doncs, pues, molt amics, no? Ara ja després de tot el procés, de tota l'experiència del Rosquilletres, doncs, pues, de patis que estiguem treballant l'any passat i tot el que farem, pues al final entablem una amistat entre nosaltres que està molt bé, no? Està molt bé. Creus que és una manera divertida d'aprendre valencià? Sí, està... És interessant, aquesta forma. És interessant. Vos heu passat bé, no? I ara heu decidit vindre a televisió. Cregueu que l'experiència de l'any passat vos ajudarà? Vos pot ajudar a guanyar el programa? Esperem que sí, no? Sí. Espero que sí. Vos heu entrenat? Sí, hem practicat, sí. De la mateixa manera o ho heu fet també davant del públic? Perquè, clar, és diferent, és un poc diferent. La gent que passa per ràdio i ja passa per ací diu, ei, és un poc diferent. No, sí vam practicar, igual que l'any passat. Jugàvem entre nosaltres quan estàvem fora del col·legi, tenien algun objecte i els desitjaven entre nosaltres. Molt bé. Moltíssima sort, Institut Puig de Santa Maria. Ja ho sabeu, teniu uns rivals importants, però això no vol dir que vosaltres també heu entrenat, Bàrbara? Sí, sí, molt. Entre nosaltres hem quedat i hem practicat a deletrejar les lletres. I heu practicat. I tu creus que teniu possibilitats de guanyar? No sé, a veure. No ho sé, a veure, no passa res. Però vosaltres segur que ho intenteu de la mateixa manera i amb la mateixa força. Tu tens animals? Sí, un gosset i dues tortugues. I com es diuen? Les tortugues. Per exemple? Luquita i Chupete. Que nom més bonic. I el gosset? Kobe. I t'agraden molts animals sí, a tu? Sí, sí. Molt bé, eres animalista. Perfecte, s'ha de tractar molt bé i respectar molt els animals. Judit, tu eres extrovertida, vergonyosa, una cosa que és un poc contradictòria, però la vida i els humans són contradictoris, això està molt bé, una cosa que també va molt bé per a ser actriu, i et veus com a actriu ja directament de Hollywood. A veure, jo vull ser actriu de Hollywood, però si no, seré una professora perquè m'agrada també ensenyar, i en València o en Estats Units. No sé. O sigui, tu et veus projectada, molt bé. El que cal és somiar i això és un tret característic que tens tu meravellós. Víctor, a tu t'agrada eixir a córrer amb el teu pare. Sí. Per a on? Depèn dels dies, perquè, per exemple, ara s'està preparant la marató i els diumenges l'acompanya, que té que fer 30, 28 o així, i jo vaig amb la bicicleta, però si no, vaig corrent amb ell. I a tu també t'agradaria córrer una marató? Sí, en un futur sí que m'agradaria. I la mitja? Sí, però per fer primer fer la marató. Primer la marató, no? Sí. Diuen que la mitja és més difícil. No és que siga més difícil, és que al ser una distància més curta t'acceleres més i pots acabar mal també, perquè pots tindre algun problema a meitat de la carrera i a lo millor t'obliga a parar. Clar. Són difícils aquestes coses, requereixen també molt d'entrenament, com el nostre programa. Ahir tenim els nostres concursants, ui, pareix que venen preparats, tenen la llengua solta i això ens agrada. Per a llengües soltes també hem de presentar a la veu que ens agrada tant, però que els nostres concursants preferirien no escoltar. Eixa és la veu de la nostra jurat. Benvinguda! Hola Laura, hola concursants, no vos deixeu enganyar. Escoltar-me o no depèn de vosaltres. Si ho feu bé, no diré ni xut ni mut. Ara, si vos equivoqueu molt, i tant, que m'escoltareu. Ja ho sabeu, concursants. Ella no parlarà si no vos equivoqueu. Això no es sap. Bé, les cordes vocals d'ella vos ho agrairan. I nosaltres toca començar amb el nostre Rosquilletres. Avui el programa promet. Quedeu-vos amb nosaltres. Comencem! A lletrejar. Primera prova de lletreig. Ja ho sabeu, 60 segons de temps corregut per a lletrejar el màxim número de paraules possible.
sense equivocar-vos. Si un concursant s'enganya, el següent agafa el relleu. Si els tres concursants cometeu una errada en la mateixa prova, no podeu participar fins a la prova següent. D'acord? 100 punts per encert, 7 lletres com a màxim. Vinga, a fer molts punts. Comencem amb vosaltres, Col·legi Niño Jesús. Bàrbara, preparada? Moltíssima sort. Gràcies. Temps. Claror. C-L-A-R-O-R. Oprimir. O-P-R-I-M-I-R. Solfeig. Pots repetir? Solfeig. S-O-L-F-E-T. Incorrecte, és una I. Judit, Colomí. C-O-L-O-M-I amb accent tancat. Granada. G-R-A-N-A-D-A. Arbreda. A-R-B-R-A. Incorrecte, és una E. Víctor, gènere. G-E-N-E amb accent. Incorrecte, la primera E porta accent obert. I fins ací el vostre torn. Perfecte, li toca el tornar a l'Institut El Puig de Santa Maria. Antonio, estàs preparat? Sí. Moltíssima sort. Gràcies. Temps, barranc. B-A-R-R-A-N-C. Ventre. V-E-N-T-R-E. Has dit T, és una D. Alejandro, nevera. N-E-V-E-R-A. Aviació. Pots repetir? Aviació. A-V-I-A-S-I-O amb accent. Incorrecte, és una C. Eugeni, bipolar. B-I-P-O-L-A-R. Codony. C-O-D-O-N-Y. Fòssil. F-A-O amb accent obert, S-S-I-L. Galtera. G-A-L-T-E-R-A. Sanació. S-A-N-A-C-I-O amb accent tancat. Verdet. V-E-R-D-E-T. Bateria. B-A-T-E-R-I-A. Raresa. R-A-R-E-S-A. Referir. R-A-F-R. Incorrecte, t'has confós. Sí. I fins ací el seu torn. Fem un repàs de la puntuació d'esta prova. Tenim el Col·legi Niño Jesús, ha lletrejat correctament 4 paraules, 400 punts que sumen. Fem un aplaudiment per a ells, vinga. Ell i elles. Estava fent molta força. 10 paraules correctament lletrejades per l'Institut El Puig de Santa Maria. Venen forts, ho sabíem. 1.000 punts que sumen. No vos precipiteu, eh? Això sí, ja sabeu que és una de les recomanacions que fem sempre. I nosaltres, queda molt de concurs per davant, concurs emocionant, i ja sabeu que sempre hi ha un que es cola. Vinga, fem-lo passar. Seguim. El barbarisme intrus. Ja sabeu que és una prova de polsador, així que aquestes manetes ja les podeu anar apropant al bolet roig que tenim davant, perquè tenim un barbarisme que està amagat entre tres paraules que ara vos diré. Si encerteu, doneu al polsador. Primer dic el nom de l'institut. Si encerteu, són 200 punts que sumeu. Si no, hi haurà rebot i l'altre equip pot fer-se amb aquests punts. Perfecte, a casa jugueu amb nosaltres. Així teniu. Fem dos vegades aquesta prova. Preparats? Clan, claritat, claqué. Institut Puig de Santa Maria. Claritat. Correcte. El barbarisme intrus és claritat, en valencià per a referir-nos a la qualitat de clar o a la capacitat de discernir o de percebre amb precisió, fem servir la paraula claredat i no claritat. També usem el terme claror per a fer al·lusió a l'efecte que produeix la llum i que fa visibles els objectes. Perfecte. Fantàstic, Eugeni, ho tenies molt clar. Anem allà. Segona ronda de paraules. Comando. Vado. Viudo. Comando. Vado. Viudo. Col·legi Niño Jesús. Vado.
Correcte, el barbarisme intrus és efectivament vado, en valencià per a referir-nos al rebaix fet en les voreres de la via pública per a facilitar l'accés dels vehicles als locals i a les cases, hem d'usar la paraula gual i no vado. Molt bé. Ai, quan arribem amb el cotxe i veig un gual, quina malícia, que no es pot aparcar. Molt bé, ara el que sí fem és donar 200 punts per a cada institut que sumen. Vinga, repartim punteig, que ens agrada molt. Ens agrada molt, quan la cosa està equiparada i és més emocionant. Nosaltres ara, si veiem que no hi ha cap gual en la següent prova, podem passar-hi? Vinga, endavant! A lletrejar! Tornem a lletrejar, ara sí, la cosa es posa ben emocionant perquè les paraules són un poquet més llargues, fins a 10 lletres, i donen 200 punts per encert. Ara la cosa pot fer que la balança ja es desequilibri més, Vinga, moltíssima sort, concentreu-vos bé, sumareu 200 punts. El temps, igual, 60 segons, les regles sempre les mateixes. Comencem amb Col·legi Niño Jesús. Judit, estàs preparadíssima? Perfecte. Molta sort. Temps. Nadadora. N-A-D-A-D-O-R-A. Boniquesa. B-O-N-I-Q-U-E-S-A. Incorrecte, és una única S. Víctor, sanitari. S-A-N-A-T-A. Incorrecte, és una I. Bàrbara, vestíbul. B-E-S-T-I amb accent B-U-L. Formidable. F-O-R-M-I-D-A-B-L-E. Torcamans. T-O-R-C-A-M-A-N-S. Jardineria. J-A-R-D-I-N-E-R-I-A. Pergamins. P-E-R-G-A-M-I-N-S. Sintonia. S-I-N-A. I fins així el temps. Ben fet, Bàrbara. Anem allà, canviem de concursants. Torna ara per l'Institut El Puig. Alejandro? Molt bé. Temps. Baixador. B-A-I-X-A-S-A-D. Incorrecte, és una D. Eugeni, encetada. E-N-C-E-T-A-D-A. Formalitat. F-O-R-M-A-L-I-T-A-T. Estrepitós. S-T-R-E-P-I-T-O amb accent tancat S. Pallasso. P-A-L-L-A-S-S-O. Ajuntament. H-J-U-N-T-A-M-E-N-T. Fotografia. F-O-T-O-C-R-A-F-I-A. Baixista. B-A-X. Incorrecte, t'has menjat una I. Antonio, miniatura. M-I-N-I-A-U-T-U-R. Incorrecte, t'has deixat una T. Has barrejat lletret. Sona el campanot. I tenim un empat en puntuació. Col·legi Niño Jesús, 6 paraules correctament lletrejades, 1.200. Institut Puig de Santa Maria, 6 paraules correctament lletrejades, 1.200. Aplaudim ahir als dos equips que ho heu fet veritablement bé, 6 paraules en la segona prova de lletreig. Ja costen, A veure com va la tercera, de moment. Podeu veure estos dos equips, estos 6 ben guapos i guapes que estan en els programes en www.anap.media.es, en seguiu en A la Carta, en el programa Rosquilletres i també en el nostre Instagram, que és rlletresapunt, en el hashtag davant, i també en Facebook i en Twitter ens podeu seguir. I ara és el moment de mirar com van els marcadors, que és el que ens interessa, com estarà la cosa. Això ho fa la nostra jurat, que té una calculadoreta i ella ho té tot a punt. Jurat, compta'ns. Les puntuacions a hores d'ara són les següents. L'escola Niño Jesús ha aconseguit fins al moment 1.800 punts i l'IES El Puig de Santa Maria n'ha aconseguit 2.400.
2.400 punts. Fem un aplaudiment per al Puig de Santa Maria i també per a vosaltres. La cosa pareix que estigui prou desequilibrada, però no, perquè en el Rosquilletres sempre tenim sorpreses d'última hora, perquè sabem que és un programa que la cosa es capgira en l'últim moment, així que, ja sabeu, no baixeu la guàrdia, I vosaltres, molts d'ànims. Nosaltres el que fem ara és continuar. Jo vos pregunto, abans de vindre, vos heu torcat tot el cos bé? Heu netejat tots els racons del vostre cos? Ara descobrirem per què, en la pròxima prova. Anem, seguim! Ho has sentit? Clar, perquè hem de saber si vos heu llevat bé les orelletes abans de vindre. Perquè en la prova del Ho has sentit heu de parar molta atenció per a escoltar la cançó que vos posem ara. Escoltem el mític grup Obrim Pas, que és d'ací de l'Horta, i la cançó en la qual jugarem es titula La vida sense tu. Ara escoltem Obrim Pas i vosaltres escolteu bé la lletra, perquè vos faig unes preguntes sobre ella. Ja sabeu, prova de polsador. Si encerteu, 200 punts. Si no, els 200 punts fan així i se'n van a l'altre equip. Esteu preparats? Molt bé. Bàrbara ja té la maneta ahí damunt. Perfecte. Primer, escoltem La vida sense tu, una cançó preciosa, com preciosa és l'Horta, de València, i el grup Obrim Pas. Ahí el tenim. La vida és un matí de cada dia quan et passava a recollir. Una caputxa negra, texans amples, un mural descolorit. La vida és una classe a filologia, on agitàvem el demà. Un sorro escolància a l'assemblea, a punts bruts, cabells daurats. La vida és un dijous que acabaria al teu pis d'estudiants. Quantes pelmes grogues a la cuina, ombres nues, plats trencats. La vida és un cel blau cap al migdia, quan pujàvem. Xulíssima. Vinga, anem allà amb les preguntes. Primera pregunta. Com va vestit el protagonista de la cançó? Puig de Santa Maria. Amb una caputxa negra. Correcte. Falta un complement, texans amples, però amb la caputxa negra en tenim suficient. Correcte, escoltem-ho. Una caputxa negra, texans amples, un mural descolorit. La vida és una classe a filologia. Així va la cançó de la banda de Xavi Sarrià. Seguim. Segona pregunta. Mans alerta, eh? Perfecte. De quin color són les quatre espelmes que hi ha a la cuina? Tornarà per a col·legi Niño Jesús. Grogues. Correcte, escoltem-ho. Quantes pelmes grogues a la cuina, ombres nues, plats trencats. La vida és un cel blau cap a... Genial! Molt bé, cap rebot, heu estat atentíssims. Veig que este matí els bastonets han anat fins a les orelles. La vida rosquilletrera no seria possible sense vosaltres, així que com vos volem donar moltes emocions, seguiu amb nosaltres que tenim la prova més xuli del Rosquilletres. Ahí la teniu, endavant! A lletrejar. Amics i amigues, com en el joc de la pilota, ara sí que va de bo. Paraules a partir d'11 lletres. Ai, ai, ai. 300 punts per encert. Ai, molta sort. Estic emocionada. Vinga, anem allà. Col·legi Niño Jesús, estàs preparat? Víctor, et toca a tu? Sí. Molt bé. Moltíssima sort i temps. Professional. ¿Puedes repetir? Profesional. P-R-O-F-E-S-S-I-O-N-A-L. Dispensador. D-I-S-P-E-N-S-A-D-O-R. Valerosament. V-A-L-E-R-O-S-S-A-M-E-N-T. Incorrecte, és una única S. Bàrbara, interferència. I-N-T-E-R-F-A. E-R-E amb accent obert, N-C-I-A. Arbitrarietat. A-R-B-R-I-T-E. Incorrecte, es barreja el lletres. Judit, estructuració. E-S-T-R-U-C-T-U-R-A-C-I-O amb accent tancat. Autobiografia. A-U-T-O-B-I-O-G-R-A-F-I-A.
B-I-O-G-R-A-F-I-A. I temps! Bona jugada! Fins ací la participació del Col·legi Niño Jesús. Ara li toca el torn a l'Institut Puig de Santa Maria. Eugeni, vinga, que vens fort. Molta sort, equip. Temps, plurinacional. P-L-U-R-I-N-A-C-I-O-N-A-L. Colonitzador. C-O-L-geminada-O. No, és una L simple. Antonio, evidentment. E-V-I-D-E-N-M-E-N-T. Incorrecte, t'has menjat una T. Alejandro, inexperiència. I-N-E-X-P-E-R-E. Incorrecte, és una I. I fins ací, sona el campanot. Tenim 5 paraulotes que ha fet el nostre equip Col·legi Niño Jesús. Són 1.500 punts que sumen. Genial! Una paraula que ha lletrejat correctament l'Institut del Puig de Santa Maria. Són 300 punts i també fem un aplaudiment per a ells. Quina emoció! Fins ací les proves d'avui. Ara ens queda actualitzar els marcadors i saber qui és el guanyador del nostre programa d'avui, ací a Paterna. Jo, jurat, ixa responsabilitat, ja saps que sempre te la done a tu, no vull saber res, jurat. Com va la cosa? Com estan els marcadors, definitivament? Les puntuacions finals han quedat de la següent manera. L'IES del Puig de Santa Maria, del Puig, ha aconseguit finalment 2.900 punts i l'Escola Niño Jesús de València n'ha aconseguit 3.500. 3.500 punts! Tenim guanyador del programa d'avui. Vinga, alceu-hi les mans, clar que sí. Podeu estar molt contentes i molt contents perquè vos heu convertit en el guanyador d'avui, Col·legi Niño Jesús. Puig de Santa Maria, vinga, vaig a parlar un poc amb vosaltres perquè, a veure, Antonio, hem trencat les expectatives, veníeu amb expectatives de guanyar o sabíeu que podia passar això? Sabíeu que podíeu perdre, tot i que éreu un poc la promesa del dia? No, tampoc havíem venit amb intenció de guanyar. Hem venit amb intenció de passar-vos-ho bé i... Passar-vos-ho bé. Sí. Vos heu entrenat prou o creus que vos ha faltat un poc de pràctica? Què vos ha passat? Perquè a la ràdio anàveu com a... anàveu a tota virolla. Què vos ha passat? Sí, això és veritat. Tampoc és que... no hem practicat tant com van practicar en ràdio. És veritat que estaven un poquet ja... ja estaven normals, que ja havíem practicat per a l'anterior i creiem que en aquesta ens anava així més o menys també bé, però tot el mateix al final, com hem participat, hem entrenat, ens ho hem passat bé. Vos ho heu passat bé. Això és l'important. Alejandro, tu com et sents? Bé, m'agrada un poc més perquè no he pogut fer molts punts, però... Tu creus que ara lligaràs un poquet menys o això es mantindrà, el nivell? No sé, ja te contaré. Ja te contaràs, ahir tot m'ho contarà en privat. Eugeni, tu com t'ho has passat? Has fet una molt bona participació, eh? M'ho ha passat bé, sí. Però a l'hora del lletreig, ara en l'última... no sé, ahir no m'ha eixit massa bé, però bé. Bueno, no passa res perquè ha estat una errada, no? Però has fet una participació de veritat enlluernadora. Heu estat els tres molt bé, eh? A voltes es guanya, a voltes es perd, però l'important, com sempre diguem, és participar i si vos ho heu passat bé, nosaltres estem contents. De veritat, vosaltres ja sou uns guanyadors, ja vau guanyar el Rosquilletes Ràdio i això no vos ho lleva ningú. Moltes gràcies per venir i participar. Ho heu fet realment bé, però nosaltres tenim uns guanyadors del dia que són el Col·legi Niño Jesús, que ho heu fet molt bé, no heu tirat la tovallola, jo vos he dit continueu i ja veieu en el Rosquilletes les coses es capgiren i qui anava per darrere passa al davant en l'última prova. Bàrbara, has estat molt concentradeta, eh? Sí, sí. I tu creus que ha pagat la pena tot això entrenar? Quan vos heu entrenat? Sí, bueno, van quedar diversos dies per a menjar i a part pues, practicar i també a la nostra casa individualment amb els nostres pares o germans. Amb practicat. Els pares? Sí. Tu també, Judit, ho has fet a casa, sí. Amb la família... Crec que un poc menys que Bàrbara, però sí. Un poc menys per què? Perquè no he tingut molt de temps perquè tinc que entrenar en bàsquet i tinc molts exàmens. I... Ah, o sigui que quan quedava ella et contava que estava tot el dia lletrejant i que deies que estaves tot el dia entrenant. Però sí que hem practicat. Sí, sí, s'ha notat un muntó. Víctor, tu què? Una marató de paraules t'has fet avui? Sí,
Bueno, hem començat un poc per enrere, però després en l'última ja ens hem com llançat un poc més i al final ha eixit bé. Ha eixit bé, sí, sí, heu fet un sprint final. Això demostra que hi ha equips que si mantenen la confiança, les coses ixen, eh? Estem contents d'aquesta participació vostra que s'ha convertit en una victòria. I ara sí, hem de veure si la victòria acaba redoneta en el programa d'avui, en el segon programa que estem fent així a Paterna, que estaria molt bé, eh? Estaria molt bé això, perquè hem de veure si els dos centres d'avui han fet unes molt bones puntuacions, però si el centre guanyador d'avui, el Col·legi Niño Jesús, ha superat la puntuació del centre que més punts havia obtingut en els programes que estem fent així a Paterna. I que això era, ja ho sap, la nostra jurat. Jo tot li ho passé a ella. Jurat, conta'ns coses. Doncs la puntuació a batre era la que va aconseguir en el seu dia l'IES Riu Túria de Quart de Poblet, que va sumar 3.300 punts. Per tant, ja podem saber que aquests 3.500 punts que han donat la victòria al col·legi, a l'escola Niño Jesús de València, sí que han superat aquella puntuació. Enhorabona. Han superat. Fem un aplaudiment al col·legi Niño Jesús, perquè es converteix, és ara la puntuació que hauran de batre la resta d'equips que han de vindre ací a Paterna si volen anar a la gran final del Rosilletres. Per tant, sou el llistó per ara a superar. Esteu, de moment, en el rànquing, esteu els primers classificats, així que, com és ja habitual i tradició, veniu amb mi, perquè la puntuació a batre sempre es col·loca així davant de mi, saluda i dona l'acomiadament del programa d'avui de Rosquilletres. Que programa heu fet, eh? Fantàstics, genials. Nosaltres ens n'anem a per la màquina que està ahí fent paraules a ple rendiment, però vos saludem a ser el Rosquilletres, encantats d'haver-vos acompanyat. Donem les gràcies a l'Ajuntament de Paterna. També donem les gràcies als treballadors i gestors que estan tots per ahí ajudant-nos a fer el programa, com cada dia. I com no, mira, que saluden. I com no, a vosaltres, per acompanyar-nos. Sense vosaltres no hi ha programa i vos ho agraïm de tot cor. Saludeu amb mi, campiones i campió. Adeu, amics i amigues, fins al pròxim Rosquilletres. Vos estimem. Adeu. Codony. C-O-D-O-N-Y. Referir. R-A-F-R. Incorrecte, t'has confós. Sí. Autobiografia. A-U-T-O-B-I-O-G-R-A-F-I-A. Dispensador. D-I-S-P-E-N-S-A-D-O-R. Sí que han superat aquella puntuació. Enhorabona. Han superat. Fem un aplaudiment al Col·legi Niño Jesús. Gràcies.